Fa 4 anys que Bolvir celebra el seu cicle de jazz i aquest agost ha tornat a omplir les nits d'estiu del poble d'un jazz pròxim i engrescador. Bolvir, quan jo fa 4 anys que soc alcalde, ja m'han reelegit, i Bolvir era un poble mort, era un poble antic, un poble sense res de res. Aleshores vam determinar que teníem que fer una programació d'actes diferent i llavors ens vam ficar amb el tema del jazz i bé, ens va semblar que podia ser una cosa per ser com únics a la comarca, que seria el més important, que a la comarca no féssim 5 actes iguals a la mateixa hora, al mateix dia i tots el mes d'agost. Llavors va sorgir la idea del jazz i bueno, estem aquí. 1, 2, 1, 8. L'edició d'enguany l'ha obert la Sant Andreu Jazz Band, una orquestra formada per joves de l'Escola de Música de Sant Andreu i dirigida per Joan Chamorro, un músic que ha tocat arreu del món i que durant la seva àmplia trajectòria ha format part, entre d'altres, de la Big Bang del Taller de Músics o de la Manhattan Transfer. També ha acompanyat a músics com Tete Montoliu o Stevie Wonder. La Sant Andreu Jazz Band és una banda que va néixer ara fa 5 anys. Va néixer com un grup de 9 nens, van treballar força per anar a un festival de jazz de Terrassa dins de l'apartat de jazz jove. Eren nens de 8, de 9, de 10, de 11, de 12 anys i van treballar molt bé un repertori de jazz tradicional que es va entusiasmar. Llavors van fer un concert realment molt maco i van tindre molt d'èxit i això els va animar a continuar treballant en la mateixa línia. Llavors, al cap de 2 anys o així, van poder fer una Big Band. Llavors, el fet de fer-ho amb nens és diferent perquè els nens, en principi, són un llibre en blanc, el qual està tot per escriure, i llavors és molt fàcil, si els fas interessar, perquè en principi els professors, la nostra obligació, crec, una mica, no és tant ensenyar música quan són petits, sinó ensenyar que estimin la música. En aquest cas, jo com músic de jazz el que pretenc és que estimin la música. A partir d'ahí és qüestió de saber què li pots demanar a un nen, i els nens, si estimen la música i tenen capacitat de treball, són capaços de fer coses increïbles. El segon concert del cicle a càrrec de la Locomotora Negra ha registrat un ple absolut a la plaça Major. El dia aquell va ser un èxit aclaparador més aviat perquè ningú es podia pensar que poguéssim reunir 850 o 900 persones en una plaça petita d'un poble com és Bolvir. La realitat va ser aquesta. No sé si això comporta que puguem o tinguem que fer-ho més professional. Potser llavors morirem d'èxit, però clar, hem de buscar una manera que els cotxes puguin aparcar bé i la gent estigui mínimament bé també, no podem tenir la gent aquí muntada. Farem una reflexió durant l'hivern i com ho acabem de muntar pel proper any. Això es pot resumir una mica ja amb el tòpic aquell de que l'èxit està sorprenent a la pròpia empresa. Vam començar fent uns concerts de jazz que el primer any gairebé al principi no li dèiem cicle, perquè això de cicle s'ha anat veient passant els anys. Ja és indissociable ara pensar Bolvir, estiu i jazz. August Arrats Trio, amb els seus ritmes boogie-boogie i shuffle, ens ha transportat a la dècada dels anys 30, interpretant també un blues molt genuí en el tercer concert de diumenge.
formació d'Araceli Aiguaviva ens ha dedicat una fusió de bossa nova i jazz inspirada en l'època daurada d'aquest gènere brasiler. Aquesta unió és l'essència del seu tercer treball, anomenat Deixa, que compta amb la col·laboració de 3 músics brasilers a les guitarres, veu i percussió. I avui tenim la Laia Boixadors, que la Laia Boixadors, a més, tenim la sort que és del poble, vol dir que té una segona residència aquí al poble. El cicle ha clausurat amb el concert de Laia Boixadors Quartet. El talent i la vocació d'aquesta veu privilegiada no és fruit de la casualitat. Amb només 11 anys ja va començar cantant amb el grup del seu pare. Més tard va passar pel Conservatori de Manresa i l'Aula de Música de Barcelona per acabar becada a l'Escola de Música de Berklee de Boston, considerada la millor escola de música del món. Intentem fer el millor que sabem i bé, jo penso que la gent s'hi assisteix i avui, siguent ja finals d'agost i que apareixi tanta gent, vol dir que també és que això es consolida. Som un dels 6 o 7 cicles de jazz de Catalunya, tinc entès, no n'hi ha, aleshores és intentar consolidar-ho l'any que ve i fer-ho encara una mica més potent si podem. I si el cost s'tindrà que assumir. Aquest any ja pressupostem qui vulgui el 5è cicle de jazz per l'any que ve. I ara ja estem començant el 4 cicle i ja tinc mig pensat el 5è. He procurat durant els cicles anar intentant no repetir, diguéssim, estils dins del jazz.